David Checa, hola David Checa. Hola, què tal? Bona tarda. A veure, avui m'has dit que vols parlar d'algú. Per segona setmana consecutiva. Vull parlar de Miki Núñez. I, bueno, esperava la falqueta aquesta d'entrada. Això que t'agrada, eh? El desconcert de David Checa. A mi me vale cualquier excusa por... Doncs això, volia parlar del Miki Núñez perquè tinc entès que és una persona que coneixes bastant bé. Sí. Bueno, tu coneixes tots els artistes, realment. Sí, els conec a tots. Al dedicar-te a això, no? Ara les acabes coneixent pel bo i pel dolent. He pensat en fer una secció diferent. Una secció en la que no porto ninguna cap dada real. Cap dada d'ell, vale? I són totes inventades. És a dir, m'he posat una foto seva, Sí. música de fons, Sí. també seva, evidentment, Vale. i he anat escrivint biografia totalment inventada. I porto 8 dades de Miki Núñez. Inventades? Total. Vale, perfecte. Doncs avui el desconcert, més desconcert que mai. Va, parla'm d'ell. Bueno, Miki Núñez va començar cantant al Cau, després es va presentar diverses vegades al càsting d'OT, Sí. 3 o 4, no... Suposes tu? Sí, Vale. i al final doncs, no el van agafar. No el van agafar doncs, perquè aquests OT no tenen ni No el idea. van agafar? No, i després va decidir posar-se ell en solitari per YouTube a penjar covers. I allà un productor el va veure i el va fitxar. Vale, la realitat és que es va presentar un cop a OT i el van agafar. Ah, sí? Sí, però es va presentar a OT, no ho sabies? No! va sortir d'OT, eh? Va sortir a OT i penjava covers també a YouTube, però bueno, va entrar directament a OT. La primera vegada es va presentar. Quasi la clavo, eh? Més coses de Miki Núñez inventades per tu. Número 2. A l'acabar el batxillerat, guiat pels consells dels seus pares, va estudiar el cicle superior d'esports. Saps allò que no saps molt bé què fas? Sí que fa pinta, eh? Clar, és de Terrassa, això sí que em sembla Això ho que és sabies, així. Sí, però no li agrada molt. Per no dir que no li agrada gens. De fet, viu a una urbanització de Terrassa i no va a Terrassa per res. Va a comprar als supermercats. Anem a pams. Sí. No va estudiar No. educació física, contra el pronòstic. Sí. I després l'altre és... Tu coneixes algú de Terrassa que no adori Terrassa? No conec a ningú de Terrassa. Tothom de Terrassa adora Terrassa, però ell és de Terrassa. El tio li agrada Terrassa. Més dades inventades de Miki Núñez que has agafat només mirant la seva foto. Sí, té un negoci. És empresari, té un negoci de barrets a Barcelona. I tu et preguntaràs per què? Per què? Doncs perquè no li agrada Terrassa i per això ho ha muntat a Ui, clar, Barcelona. t'has muntat moltes hores. Crec que els barrets no és veritat. Seguim. Vale, té una parella des de fa 14 anys. Res a comentar aquí, estan superbé. Ell sí que és veritat que va molt liat amb el tema de la música i la botiga de barrets, però pròximament tindrem notícies de que es casaran, crec. Vale. perdona. No porten 14. No? Porten 2 o 3. Número 6. Ha escrit un llibre. Això ho he vist a l'Instagram. Vale, ho has vist, vale, no t'has inventat, vale. Però no he obert per no fer-me un spoiler a mi mateix Vale. de lo que jo m'anava a inventar. Vale. Sí, la paranoia és màxima, eh? La botiga és Sombreros del Mundo i explica la història de diferents personatges històrics, quins barrets portaven. Uau, però què és dels barrets, per què? No ho sé. El llibre de què és, realment? Posa El la llibre? musiqueta i digue'm de què és el llibre. El llibre. El llibre és de... És com si estem tu i jo. Sí. I et dic, digue'm 3 paraules. Digue'm 3 paraules. Et dic 3. Pues, jo et faria un capítol en aquest llibre, perquè ets un gran amic meu, sobre aquestes paraules i un conte. Va d'això, el llibre. Vale, no ho he entès molt bé. Anem al punt 7. Diu sempre que li ha agradat als grups de Mocedades i Triana i que s'ha inspirat amb ells. Hòstia, no sé si m'està agradant o estic odiant aquesta inventada de biografia. I número 8, perdona. Que ja No t'emocionis, no t'emocionis. Sí, perquè és la dada més sorprenent de Miki Núñez i és que és una mica de dretes. No molt, no molt. Poc. De Ciutadans, vale? Doncs, bueno, ja. bastant. Clar, per què això? Perquè realment, ell ho diu en una entrevista, el Sí? seu nom s'escriu amb NY, el seu cognom s'escriu Núñez, amb NY, però ell ho ha canviat a nivell artístic, s'ha posat Sí? aquest nom de Miki Núñez amb enya. En declaracions a una ràdio va afirmar que cada cop que canta en castellà se li eriça la pell. S'emociona. S'emociona. Li agrada molt. Sí, exacte. I el seu somni és cantar Eurovision amb Marta Sánchez. I ha cantat a Eurovisió? No crec que vulgui tornar a Eurovisió? Ha cantat a Eurovisió? Sí, no ho sabies? No, tampoc. I jo crec que no és de dretes, eh? I es diu Miki Núñez, realment. A mi. Es diu Miquel, però es diu Miki. Es fa dir Miki. Bueno, i la nota quina és? Perquè no sabia res d'ell.
Un 9! T'has inventat sobre la marxa. Sí, no m'ho he tenies, apuntat. vale. Un 9 per Vicky, que segona posició després de Stay Humas. Sí, perquè, home, fer un llibre només de barrets de la història has d'investigar moltíssim. David Checa, gràcies per inventar-te totes de coses de Miqui Núñez. Has esbrinat 0,5 coses. Està molt bé. Fins la setmana vinent. Gràcies, Paco. Backstage,